Amb el suport de la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física. Posa't les mans al cap, ja és aquí, ja ha arribat. Cau una pluja d'eufòria, avui és el dia de la victòria. Aquí comença Futbol Català, amb Marc Marvà. Això és el podcast de futbol de casa nostra a la ràdio pública del país, sota l'atenta mirada del Jordi Montalvo, els reflexes del Jordi Bracons, l'enginy de la Mònica Aguilar i la contundència del Samu Omedes. Cada setmana, la dosi de futbol de veritat que necessites. Benvinguts a Futbol Català, amb Marc Marvà. Ja tornem a estar molt dins, ja bateguen els camins... Hola a tots, com esteu? Benvinguts i benvingudes al podcast de Futbol Català de Catalunya Ràdio. Avui un tema internacional com el Jordi Bracons. Bracons, Sí. benvingut, com estàs? Sí, podríem començar dient welcome, bienvenue, no? Oh, és veritat, és veritat. Welcome and bienvenue. Welcome, bienvenue al podcast de Futbol Català. Sí, el podcast de futbol català i futbol internacional. Avui sonaran molts himnes, Sí, perquè tenim un programa molt especial que és la quantitat de futbolistes internacionals que tenim, ara que és aturada de seleccions, a més, arreu de tot el món que juguen en el futbol català. I en tenim dos aquí, avui amb nosaltres, ens saludarem un altre i en veurem a molts més. Comencem per ordre. Àlex Jiménez, benvingut. Moltes gràcies. Jugador del Tona i jugador també internacional amb la República Dominicana. Ho diem bé, no, això? Sí. Ara explicarem també la teva història, Àlex. I Michael Mwakemimo, me encanta pronunciar-ho bé. ¿Lo he dicho bien, Michael? Sí, Macuimo, Mwakemimo, jugador del Europa. Europa, segunda catalán. Sí. Y bueno, Y, oye, también seleccionable para la selección del Congo, ¿no? sí. Ahora en la Liga Élite, ¿verdad? Sí. ¿Has debutado ya con el primer equipo, Michael, o no? Sí, no juego mucho, pero sí. És que És espectacular, tio, al Michael, aquells que seguiu al Twitter també de l'Europa, i us recomano seguir a Michael Mwakemimo en las redes sociales, en Twitter, porque A eres las xarxes de jugador y l'Europa, hincha, ¿verdad? Eres uno de los grandes aficionados de tu propio equipo, ¿es verdad esto, no? Sí, eso. Sí. Yo estaba con el equipo filial y ahora estoy con el primer equipo y bueno, es un sueño. Claro. Para aquella gente que no te haya visto, ahora vais a contar, ¿no? ¿De qué juegas tú, Michael? Posición, Sí. extremo izquierda, más izquierda que derecha, pero puedo jugar los dos. En este momento delantero. La temporada Tu passada... versàtil. Sí, Versàtil. la temporada passada el vaig patir. Sí? Sí, el vam patir. Us va pintar la cara. Us va pintar la cara. I Àlex, tu? Jo, bueno, no sé ni què dir-te. Per què? Perquè l'any passat vaig jugar de tot. Sí? Em va faltar de davanter, però bueno, normalment lateral, central, de pivot defensiu també puc jugar, però bueno. Ara t'explicaré. Aquest tio, perquè no està de peu, però vull dir que si el veieu, si el seguiu a les xarxes, veureu que està més fort que el Fot una vinagre. esquena. Fot una esquena. Sí, a ver, no sé si la gent... Fot uns braços com el nostre cap, Michael, tiene más brazo que tu, ¿eh? Hòstia, sant. Com es nota el futbol internacional, Sí. Hòstia, tu. A l'Àlex, la història teva és impressionant perquè estàs a tercera federació jugant amb el Tona, però fa molt pocs dies que has estat a Xile amb la República Dominicana jugant uns Jocs Panamericans. Vull dir que explica una mica això perquè jo crec que és únic això que has pogut viure. Sí, bueno, era el primer cop que anàvem. La veritat que sempre que anem és un orgull. I, bueno, l'experiència ha sigut molt bona. Crec que els resultats no ens han acompanyat, però crec que a poc, al ser una selecció que l'esport principal no és el futbol, crec que a poc estem creixent i, bueno, això és símptoma de que les coses van bé. Flipem, A mi Jo, m'encanta sí. que tenir-los aquí i veure tota la gent que hi haurà al futbol català relacionada amb seleccions No, internacionals. i que al final, és a dir, dins del futbol català, al final el futbol català és molt extens, hi ha un tou de jugadors, centenars de milers, i que al final aquí no deixes de ser, diguem-ne, un més, una peça més, sí, pots estar tercera, segona ref, primera catalana, segona, però que després potser si tens la sort de representar el teu país, per petit o per poca rellevància, diguem-ne, en el món del futbol que tinguis, al final allà pot ser que no deixis de ser una puta estrella. Vull dir que al final m'agradarà molt saber el canvi de mentalitat De xip, no? o Clar. les diferències que veus d'estar un cap de setmana el diumenge a les 12 jugant amb
200 persones, si tot va bé, a les graderies, que Totalment, està clar. vull dir, representant el teu país, que més enllà de l'orgull que representi és el que representa per la gent, o sigui que és superinteressant. Estem d'acord o no, Àlex? Sí, sí, Aquest sí. canvi. És Però- difícil de fer? Jo crec que no és difícil, depèn, òbviament, de cada jugador, però sí que es nota un canvi molt Clar. heavy, però molt heavy. Clar. És el que abans li estava comentant amb ell. Passes d'aquí de jugar diumenge a les 12 a acabar un partit i que pares et demanin fotos amb els seus nens, signant gorres, Que samarretes, guapo, pancartes... Sí. O sigui, de signar la gorra del Sant Cristóbal, amb tot el respecte pel Sant Cristóbal, a signar una bandera, una gorra de la República Dominicana, doncs... I jo no m'ho pensaria, 100%. 200%. I ara vull saber també el Michael Moakemimo, l'Àlex i també a la gent que sentirem les històries que teniu a darrere, perquè òbviament per jugar amb República Dominicana, per ser seleccionable amb el Congo, coneixerem un jugador de Maldives, una jugadora del Marroc, i tot això fa que darrere vostra, amb les vostres famílies, també hi hagin unes històries que les explicarem, no? Sí, i des d'aquí, abans de començar, un elogi, avui seriós, Sí. pel Samu, perquè s'ha Home, encarregat de trobar tota aquesta història. O estic sigui que, Samu, d'acord. de puta mare, ets el millor, en l'hotel. Avui el productor de luxe. Vam dir, coneixem la història de l'Àlex... O sigui, l'inici és la història de l'Àlex Jiménez i com darrere d'aquesta n'hi ha tantes com la del Michael o la del Mirage, que després coneixerem, jugador de la selecció internacional o selecció nacional de Maldives. Bueno, va, comencem a conèixer aquestes històries i ho farem, mira, amb un himne i tot. Ara Som-hi. anem separador i escoltarem himnes. Va, tira. Segueix-nos a Twitter, a Instagram i també a YouTube. Ens pots escoltar al web i a l'app de Catalunya Ràdio, a Spotify, i ens pots veure al YouTube o al web de la Federació Catalana de Futbol. Futbol català, amb Marc Marvà. Perquè només puc pensar en tu i tu i tu i tu i tu des de que t'he vist avui. Escolta'ns cada setmana al web i l'app de Catalunya Ràdio. La dosi de futbol cat que necessites. Futbol català, amb Marc Marvà. Et passaré a recollir. Cantaves, Àlex, no? No, tararejava. Tararejaves, eh? Sí. Himne de la República Dominicana, perquè et sentis una mica també com a casa, no? Sí. Sí, en el Se li ha moment... posat un somriure, perdó, se li ha posat un somriure Home, a la clar. cara molt maco, Sí. M'agrada. Em venen molts records, molts records. Clar, perquè la teva història, la teva mare, no?, és de República Dominicana, però tu ets nascut aquí. Sí, a Quina és la Terrassa. teva història que hi ha darrere? Doncs la meva mare va venir aquí molt jove, es va casar amb el meu pare i jo, bueno, tant jo com la meva germana, doncs tenim aquesta possibilitat d'anar amb la selecció, que la meva germana també hi va. I vam néixer aquí a Terrassa i, bueno, jo vaig començar jugant al Sant Cristóbal fins a la vida primer any, després me'n vaig anar al JAC de Terrassa i la meva història amb la selecció és una mica allò que diuen has d'estar en el moment indicat, al precís moment. Tenir aquell punt Sí. d'encert. Justament es lesiona, jo jugava al juvenil B, era juvenil de primer any, En el Sant Cristóbal. no, en el Javac. el En el Java, El Java. correcte. I el capità del juvenil que també era central es va lesionar de temps, 3 o 4 mesos, i com portava molts anys i de més, doncs em van pujar. Justament era un partit que aquella setmana jugant contra l'Adam, que Sí? era l'any que l'Adam baixa Hòstia, i vale, vam pujar Adam i nosaltres al final, i era un Partit partit directe. important, no?, Sí, que us sí, sí. enfrontàveu a dalt. I justament anàvem perdent 1-2 i, bueno, agafo un rebot al mig camp i no tinc una altra cosa a fer que fotre un xut del mig camp i el fico. 2-2 al minut 90, saps? El porter amic, no? No tinc res més. Tu has marcat des del mig camp? No, Has no, metido algun gol desde el medio campo, Michael? He visto que no la hace el año pasado
Intenta, pero... Cano lo hizo en campo del Tona, ¿eh? Sí, el año pasado, Precisamente. sí. Es verdad, Sí, es verdad. Pero es complicado, es complicado. Sí, sí. Pero apúntatelo, Michael. Marcar gol de medio campo. Queda pendiente. I això, justament l'any d'abans havia estat de vacances amb la meva família allà a República Dominicana. Sí. Vaig entrenar un dia per no perdre la forma i tal amb un equip d'allà, i el director esportiu d'aquell equip justament estava ficat dins de la federació i havia viscut a Sant Cugat. Ostres. Clar, llavors Les coincidències, quines coses, eh? Molt fort, tio. Vam Molt fer convocat. amigues, vam passar... Després d'aquell gol, diuen, Clar. Àlex Jiménez, Clar, sabien... li Tu ja vam- tenies doble nacionalitat, entenc, en aquell moment? En aquell moment no. No, encara no. Encara no. Llavors li vam passar el vídeo i em va dir justament la setmana vinent venen els de la federació per parlar amb els jugadors d'Europa, per Que explicar fort. el projecte i tal. Van venir a parlar amb mi, això era sub-17, i des d'allà, doncs mira. Que fort, eh? Sí, sí. Sí, Cas- increïble. és I a que partir és molt d'allà, fort, clar... tio. és que- I a partir d'allà, bueno, sub-17, sub-20, sub-23 ja absolut he fet. Clar, has de gestionar també, entenc, el passaport, no? Clar, el primer cop que vaig anar 3 o 4 dies abans per intentar fer-ho i de més, perquè al final quan anem ens demanen els passaports d'allà per... Vale. És a dir, clar. no l'espanyol, sinó... No, Vale, l'espanyol dominicà, només, no? Clar, està. l'espanyol només per viatjar, Clar, val. perquè per viatjar amb el dominicano és molt És més difícil, complicat, no? molt Sí, difícil, llavors... O sigui, ara mateix tens doble nacionalitat, Sí. no? Espanyola Sí. i dominicana. Sí, està en el lloc, en el moment. No, i Ara, de el gol de conèixer- mig camp, però si jo hagués estat en el seu lloc en el seu moment, no l'hagués fotut i jo no estaria amb la República Dominicana. És que Vull dir, tinc això va sí, així, que l'has també. de fer. L'has de Després fotre i tal. us ensenyo, és que jo crec que va ser, justament, vaig controlar jo estava jugant de central i a lateral Pujarem el esquerre, gol a les xarxes, sí. el lateral dret em va dir no xutes, jo crec que va ser la cosa que em va dir xuto, saps? Jo no xuto. Patí, toma. Increïble. Sí. I des d'aleshores, què és el més guapo que has viscut amb la selecció i què és el més guapo que segurament viuràs, que dius, això no m'ho vull perdre de cap manera? El més guapo hem viscut coses molt guapes, però bueno, la més recent, a Xile, ens jugàvem passar, al final vam perdre, però clar, jugàvem a Xile contra Xile, jugadors professionals i tot, i a més l'himne de Xile... Sub-23 era, sí, tot? Sub-23. Però el que passa que també podies portar 3 jugadors que no fossin Superiors, sub-23. vale, com uns Jocs Per exemple, el porter, o sigui, està Claudio Bravo i el porter és el segon, saps? De l'absoluta, Ostres, i que va bèstia. jugar ell. Ja. I l'himne de Xile és massa llarg, llavors el tallen. 25.000, no sé, 20.000, 22.000 persones cantant a capella, imagina't. Que bèstia, eh? Jo em vaig mirar amb el meu company, vaig dir, mira la meva pell, pell de gallina. Sí. I a Mèxic igual, encara que va passar allò del Covid i era la meitat, però vam jugar a l'estadi Akron, que té una capacitat de 55.000, també 25.000 persones. Brutal. Que guapo. m'està posant la pell de gallina. Jo m'està venint el fred. Increïble. I escolta'm, i per mi el més bèstia és el que ha de venir d'ara en endavant o el que pot passar aquest estiu, no, Àlex? Sí, bueno, estem classificats a les Olimpiades, gràcies a la bona feina que van fer els nanos de la Sub-20, l'any passat a Honduras, que van arribar a la final fins contra Estats Units. I, bueno, sempre un orgull i, bueno, unes Olimpiades que són paraules majors. Sí, estarà a les Olimpiades de París, no? Sí. Serà a París. I al final és el que dius, és a dir, s'ha fet bé la feina perquè hi ha països com Espanya i el Brasil, si no vaig errat, i no vull cagar-la, que no estan classificats i han de jugar un preolímpic. Vull dir que tu a novembre o a tardor-hivern de 2023 saber que el 2024 a l'estiu tens uns Jocs Olímpics per davant, que si fas bé la feina se't pot convocar i pots jugar uns Jocs Olímpics, amb tot el que comporta i amb tot el que és estar a la Vila Olímpica, jo encaro la temporada com No una sé si autèntica tens alguna criminal. maleteta, jo m'hi fico, o sigui, jo sóc bastant tronc, però em puc adaptar ràpid, em pot allà a la Vila Olímpica. Un tròlei, Impressionant, impressionant. Quan sabràs 100% que hi vas, que et convoquen i tot això? Suposo que comença a l'agost, em sembla, doncs, no sé, juliol, juny, que comencen a contactar amb tu i a partir d'allà, doncs,
Bueno, Que guapo. sí, No haga- no haga planes, Mira, eh? el Samu diu que té l'estadi... Aquest és l'estadi de Mèxic? Sí, Stadi Akron, sí. Impressionant, Em recorda molt el Wanda de Madrid. A mi se m'ha... recordo molt. A mi em ve el cap Tona, que és el que jugues cada cap de setmana. Clar, passar d'aquí amb tot el Tant de bo, respecte tant de bo. i amb una abraçada al Tant de Quim bo. Carandell i al Ricard. Sí, que podríem Barret. posar focus al Però camp, sí. no seria el mateix, Impressionant la història de l'Àlex. Hòstia, tio. Molta enveja sana i Merci. també felicitats perquè no estaries allà si no fos també per la feina que has tingut. I ara vull saber la història del Michael. Michael, també t'hem portat a l'himne del Congo. Si us plau, himne del Congo pel Michael Mokemimo. Se li posa la cara. Al himne del Congo, Michael, Sí. has disputado partidos tú también con la selección del Congo y ahora eres seleccionable, ¿no? Sí, Y sí, hasta has sí. tenido relación con algún medio del Congo Sí. que te pregunta para poder ir a la selección. Sí. Hace un partido cuando estaba pequeño, parece que tenía 13 años y nada más, un partido amistoso. Y me llamó un padre, no sé si conoces Embula. Sí, Jordi Jordi Embula. Embula. Jordi Embula, Su padre sí, me claro. llamó para hacer un partido con el Congo, estaba pequeño. Este día tenía Bakambu también, Bakambu, que sí, antes en estaba en Villarreal, Villarreal. ¿no? Sí. Y después nada más, como yo estaba con un nivel muy pequeño en Francia. Claro. Y también aquí viniste, estaba en segunda catalán, bueno, nada para... Y ahora estoy en segunda ref y tengo más posibilidad de pasar con el primer equipo del Congo. Pero es muy difícil, pero si lo hacemos bien este año, a ver, sí, a ver. Sería impresionante. Joder, es que porque Michael, o sea, el nivel de, digamos, de la selección del Congo, si lo trasladáramos a fútbol catalán, más o menos, que sería, porque claro, estás diciendo nombres en Bula, Bakambu, que son, o sea, son superélite, entonces no sé si todos los jugadores, digamos, de la selección o seleccionables son profesionales o hay perfiles más pues, semiprofesional o de una categoría un poco más baja que de lo que es la primera o segunda división, digamos. No hay jugadores de semiprofesional, antes sí, pero este año no. Este año es más difícil. Hay muchos jugadores que son en primera división o segunda división, pero sí, profesional, no hay de semiprofesional. Es más complicado este año. Claro. ¿Tú de qué año eres? ¿De qué? 99. 99. Entonces, Muy dentro de la categoría sub-23, como es Alex, no, ahí ya no entras tú. No. Yo, primer equipo solo. Sí. nada. Muy Bueno. bé. Tu, Àlex, en aquesta categoria de sub-23, traslladant la pregunta al Jordi, també quin nivell pots comparar que és l'equip, no sé si sabries col·locar-lo, dins de les divisions de primera divisió a tercera ref, on estàs tu, quin nivell té la República Dominicana sub-23 ara Bueno, mateix? és que saps què passa? Hi ha molts jugadors com jo, que hi ha molts jugadors que estan jugant aquí, tinc companys a l'Elche... O sigui, la majoria són espanyols o a Europa jugant. Bueno, és que depèn de la convocatòria. Vale. Potser alguna convocatòria va amb més jugadors que juguen a primera d'allà, a lo millor aquesta ha sigut la convocatòria que més gent de fora hem anat. Vale. Però, per exemple, tenim una República Txeca, tenim dos a Inter de Miami, una a Irlanda, tinc un company Nowen que juga a primera ref amb l'Osasuna, Vale. Joao juga al Leganés B, o sigui... Clar, algun company de Messi, no?, a l'Inter de Miami, llavors. Ja estan en primer equip, Un està en primer equip i l'altre en dinàmica primer equip. Tranquil. Àlex, sí, l'Àlex. hòstia. Un dia Jo estic amb també ho l'Àlex- penso, passen de jugar amb Messi amb jugar amb mi, saps? Que els hi doni passes Messi o que els hi doni jo, saps? Que li fotis un tronc a l'altura de la nuca, Ostres. Es que eso son las selecciones internacionales. Y tú, Michael, Alex nos contaba antes su historia. ¿Tú cómo has llegado aquí, jugar con el Europa? ¿Tu familia es nacida en España? ¿O tú dónde has nacido también para saber cómo tienes esta posibilidad de también ser seleccionado con el Congo? No, yo soy de Francia, naciste en Francia. Ujú. Mi padre, los dos son de Congo. Viniste aquí en España hace 3 años más o menos y en vacaciones.
Mis vacaciones es para buscar un equipo también. Vale. 3 muy bien. semanas, hace 3 semanas. Jugabas aquí. en Francia y vinisteis aquí de Sí, vacaciones sí, a sí. En buscar. el momento del COVID no tenía partido en Francia, pero bueno, yo me dice que bueno, es la oportunidad de ir en España para ver cómo se pasa aquí. Y viniste hace 3 semanas con la Europa en segunda catalán Ujú. y se pasa bien y me fichó en 3 semanas de entrenamiento. Y ya estás adaptado 100%, yo creo, Eres un Gracián mes, ¿no? Ya Sí, casi o sí, no, un sí, poco. sí, sí, bueno, me gusta mucho el equipo. Ujú. Mi equipo, la ciudad también, todo. Del primer día, dice a mi amigo, yo sé que lo aquí, seguro. Y ahora, o sea, yo por ejemplo, ahora en el primer equipo, estás en dinámica primer equipo, has debutado, pero no estás, digamos, en dinámica habitual de ser titular y No. tal. ¿Tú ahora mismo te plantearías cambiar, solo por el hecho de, o entre muchas otras cosas, por el hecho de decir, si juego más de titular, es más fácil de llegar yo a ser uno de los seleccionables, o estar en la prelista de mi país? Bueno, es posible. Es posible porque somos aquí en segunda catalán, segunda Ref. ref, segunda ref, sí. es muy bueno. Aquí es muy bueno. Claro. Hay nivel de todo. Si somos, no sé, primero de la liga, hay más visibilidad para ir en la selección. Es complicado, pero nada es posible. Nada es imposible, ¿eh? Nada. Michael, ¿algún mensaje para la afición de la Europa? Yo sé que te tienen cariño, te tienen... Sí, sí. Y tú, cuando no estás en dinámica, o sea, estás convocado o estás jugando, estás siempre ahí en la grada y bajas al césped Sí. y así. O sea, ¿qué le podemos decir a la afición de la Europa con lo que queda de esta temporada? Bueno, yo me gusta mucho la afición de Europa porque me ayudó mucho de los primeros días que viniste aquí en Europa. Y bueno, le gustó mucho porque me escribe mucho en Twitter, en Instagram. Y Te bueno, escriben, ¿eh? Te dan apoyo. sí, mucho, mucho. Además, no estoy titular. Eso es una locura porque no estoy titular, no estoy en el 11, Ujú. pero recibo muchos mensajes y me ayuda mucho cada día. De afición de San Andreu no recibes mensajes. Solo ja rajada. ja se ria el tio. Mira com Clar, se perquè ria. tu tens passat de Sant Andreu. Ah, clar, mira, tenim una clar. mica un petit derbi Sí, aquí, sí, eh? sí, sí. Un derbi internacional Sí. tenim. Hòstia, la rivalitat a Europa-Sant Andreu portava a les Al futbol món, de seleccions. Hòstia. portada al món. Això no s'ho esperaven, eh? Sí, m'encanta aquestes històries, perquè la veritat és que i poder fer un programa així, us ho dic de debò, i poder-ho Mola molt. explicar i donar veu a gent com el Michael, com l'Àlex, o a gent com el Mirage, que ara també descobrirem la seva història. Va. Veiem-nos ja d'una en el món de veritat. Jo vull un camp de sorra petitet, un públic que apreti molt i un marcador que no funcioni. Futbol català, amb Marc Marvà. Doncs va, anem a escoltar la història del Mirage, que és actualment jugador, i de fet no pot estar aquí perquè està en Maldives, ha volat ara en aquesta aturada de seleccions, i està jugant en el Llefià de la Lliga Elite. Com has arribat des de Maldives al futbol català, Mirage? Quin és el nivell de la selecció en la que estàs? Ens ho explica. Ja Samu, què tal? Em vaig mudar aquí perquè estava avorrit d'anar a la platja cada dia i dic ja... No. Em vaig venir aquí amb 13 anys per jugar a futbol i estudiar i aquest any fa 10 anys que visc a Barcelona. Del nivell futbolístic de les Maldives et puc dir que hi ha molt talent, però no hi ha recursos i és com és per això. La selecció jo diria que és com un tercer aref, però un tercer aref top es pot guanyar tranquil·lament un Hospitalet per dir un equip, no?
El Mirage, que explica, per exemple, ja el nivell que té a Maldives, però la gent que ens estigui veient pel YouTube us heu fixat com anava vestit, eh? Sí, de pilotet d'avió, Està estudiant de pilot d'avió, per tant, ara ens ho explica, què es dedica i com ho compagina, perquè, clar, la feina de pilot d'avió, Jugar a futbol. jugar amb el Llefià i la selecció. Ens ho explica el Mirage. I res, em dedico a dar classes de vol ara mateix i també ajudem a les Maldives a venir aquí a estudiar aviació. I ara mateix no tengo molt difícil compaginar amb els entrenos. Doncs, res. Moltes gràcies per contactar amb mi i un abraç. És un gran, el Mirage, És un gran que com a bon pilot d'aviò, la gent que entengui de tele, té molt d'aire, quan es grava, té molt d'aire, que vol dir molta... Sí, aquí, no, molta... pilotarà molt bé i jugarà molt bé a futbol, però enfocar-se amb la càmera no és... Un altre. Estic d'acord. Un extrem, també. Per tant, ja tenim un més aviat defensa i portem 2 extrems ja. Jo del Mirage, l'única pregunta que tenia abans d'escoltar el vídeo era per què no es quedava allà? És a dir, per què no... Què fas amb el... Què vas... Sabent el tipus de paisatges que tens allà, per què no t'hi quedes, però que després entenent que si diu que hi ha poc recurs i tal, és normal que tu vulguis anar a estar en un lloc on diguem-ne, la tradició i el futbol estigui molt més assentat i arrelat que no pas en un altre lloc menys. Això que diu el Bracons, vosaltres ho heu arribat a pensar, Àlex, a dir, si puc ser professional jugant a futbol a primera divisió, no sé si hi ha el nivell o no, a la República Dominicana me'n vaig allà a jugar, això t'ho has arribat a plantejar o no? M'han arribat ofertes i ho he pogut pensar. De moment crec que no. Tinc 21 anys, he viscut tota la meva vida aquí. També sé la vida que hi ha allà. O sigui, la realitat, República Dominicana també és un paisatge... Clar, deus tenir família, no? Clar, allà. però jo tinc molta família allà i jo potser estic a un hotel 5 estrelles, em donen un dia lliure per passar amb la família i haig d'anar al riu amb una galleda d'aigua per cuinar, per al bany, per tot. Saps? O sigui, sé la realitat que hi ha també a República Dominicana. Llavors, de moment, no és una cosa que m'estigui plantejant, però mai diguis mai, no? Diuen, no, està clar. Llavors, bueno, el temps dirà. Sí, o sigui, quan tornes allà hi ha xocs de realitat, no? Entenc que deus viure. Sí, molt heavy. Sí? Molt heavy, com aquest que expliques, i entenc que deus tenir cosins i tiets, que clar, moltíssims, sí. Sí, no, explica, sí. No, bueno, això, que quan vas a casa dels teus tiets, a casa de la teva àvia, veus com realment viuen, que és una vida diferent, un pensament diferent, tot molt allunyat de lo que jo visc aquí, de les ciutats grans, de com estan els carrers, de com viu la gent, de què viu, saps què vull dir? Però bueno, al final és el que hi ha i òbviament ens hem d'adaptar com sigui. Que hi vas? Un cop a l'any hi vas o quan? Sí. A banda de la selecció, Eric? No. Això de vacances no vaig des d'aquell cop que us he dit abans. Sí, que fa temps Sí, fa temps. Clar, com potser em convoquen i em donen un o 2 dies lliures, aprofito al màxim per poder veure la família i de més. Tú, Michael, has vuelto al Congo a ver a tu familia y qué situación o te has planteado volver allí a jugar a una primera división de allí y vivir allí o hay este choque de realidades, ¿no? Como cuenta Alex también. Sí, bueno, vivir ahí es complicado, vivir ahí es más complicado y jugar aquí con un equipo de ahí es complicado. Hay equipos buenos como Vita Club, que es un equipo muy bueno. Gana muchas veces la Champions League de ahí, de África, pero vivir ahí es diferente. Pero me gusta mucho el país porque mis 2 padres son de Congo, me fuiste 2 veces. El próximo verano normalmente me voy, 2024, para hacer un regalo a muchos jóvenes porque tengo un sueño de dar mucho camiseta a los jóvenes ahí, que necesita y bueno. Y ahora mismo mi padre está ahí. Ah, sí, muy bien. Hace un mes más o menos. Y yo también quiero ir para mi país y bueno. És que al final podem fotre molta conya i podem dir, hòstia, jo m'aniria de primeres, tal i qual, però realment és que hi ha llocs on aquí et pots queixar de si vius a
a qualsevol barri de Barcelona o de l'àrea metropolitana o Vic o el que sigui, i et pots queixar d'unes condicions de vida X, però que al final la realitat de segons quins No té països, res a vull dir veure. que anar-hi de tant en tant, anar-hi pel futbol, anar-hi per un esport d'elit és l'hòstia, o de vacances, però que és això, que les situacions a vegades poden ser molt complicades. Totalment. O molt diferents, com a mínim. Sí, és diferent. Més històries? Doncs amb la Fàtima Garbi, que la tenim ja amb nosaltres, jugadora del primer equip de l'Europa i jugadora internacional amb el Marroc. Serà perquè t'estimo. Escolta'ns cada setmana al web i l'app de Catalunya Ràdio. La dosi de futbol cat que necessites. Tota la pista s'excita perquè necessita que ara estiguis amb mi. Futbol català, amb Marc Marvà. Fàtima Garbi, benvinguda. No sé si sents l'himne del Marroc de fons o no sents. Hola, moltes gràcies. Sí que el sento. Sí, avui estem fent un especial aquí de jugadors i jugadores del futbol català que també formeu part de seleccions internacionals. Tenim l'Àlex Jiménez de República Dominicana, el Michael, que el deus conèixer de l'Europa, no? Que compartiu... El conec. Sí, mira, ja riu. Riuen els dos, a saber, no vull ni... El Michael Macuemimó, que també és seleccionable amb el Congo, i tu amb el Marroc, Fàtima, explica, no sé si ets amb la màxima... amb la selecció del Marroc el primer equip o ets també sub-23 com l'Àlex? Explica també una mica la teva història, si us plau. Bueno, jo fa 4 o 5 anys vaig començar amb la sub-20 i va ser el 2018 i anava sempre amb la sub-20 i un cop sí que vaig estar convocada amb l'absoluta quan tenia 18 anys i després ja em trucava només la sub-23 fins que aquest any em va trucar a l'abril d'aquest any la sub-23 i van passar 2 setmanes i em va trucar l'absoluta i allà va ser quan van fer la preselecció i em van seleccionar per anar al Mundial d'aquest any, d'Austràlia. I vaig a l'absoluta i fa un mes aproximadament vaig estar amb la sub-23. O sigui, has tornat amb la sub-23, d'acord. Vale. Jo sabia que hi havia hagut aquest transvasament d'absoluta a sub-23 i ara has tornat amb la sub-23. No, tira-li. Jo tinc una pregunta que és com baixes, diguem-ne, com toques de peus a terra després d'haver jugat o haver estat en un Mundial amb el que això significa que no tothom pot jugar o estar en un Mundial i estar en una dinàmica de Mundial i després passar una altra vegada a la realitat mundana, diguem-ne, la realitat del dia a dia de jugar a l'Europa, que per molt que sigui una molt bona categoria i tot plegat, res és comparable amb un Mundial, amb jugar amb el teu país. Com baixes a la terra? Jo crec que com totes les jugadores, al final, el nostre club a part. Perdó un moment. Ui, és que tenim a la Fàtima que està enmig treballant al carrer, pobra, i ens està tenent com pot. Bon dia, per cert, que fa... Explica, Fàtima, el que et preguntava Bracons. Com sabeu, totes les jugadores al final tenim el nostre club i és on hem de tornar i estimem el nostre club també i la selecció és una cosa que per mi és a part, però que principalment el que compta és el club. I Fàtima, explica la teva història també, no sé si els teus pares són marroquins, tu ja has nascut aquí, tu ets catalana i tens aquesta doble nacionalitat. Per exemple, el Michael és nascut a França i ara viu aquí, l'Àlex és català i té la doble nacionalitat. En quina situació estàs tu, Fàtima? Jo, no tinc la nacionalitat, però perquè em demanen molts papers i papers que no puc aconseguir perquè, fa uns anys va morir la meva mare i llavors em demanen papers que ja hauria de firmar i per això no és possible. Però jo em sento
em sento d'aquí també perquè vaig venir des del Marroc amb 3 anys, amb els meus germans i amb els meus pares, i portem aquí ja 18-19 anys. I em sento d'aquí i del Marroc. Clar, o sigui, tu ets nascuda al Marroc, però no pots tenir la nacionalitat. En fi, no parlaré dels motius ara que deies de la burocràcia, perquè tu mateixa ja ho has deixat palès. Quina autèntica pena. Digues, Michael, digues. El Michael et volia dir alguna cosa, Fátima. Una pregunta, Fátima. L'entrenador del Marroco hablas francés. ¿Cómo hace para hablar con el entrenador? No, yo no hablo francés. Entonces... ¿Cómo hace? Entiendo francés, pero no lo hablo. Ah, vale. Pero entiendo. Vale. Sé hablar y por eso me comunico. Vale, bueno, ahora el entrenador del Marruecos, por cierto, habla español, que es Jorge Vilda. O sea, os entenderéis bien, ¿no, Fátima? Hòstia, com baixa el cap, mira. No sortirà enlloc, això, no pateixis. Bueno, a veure, aprofitem. ¿Cómo va, no? Con Jorge Vilda, no sé, porque sí, debe ser una cosa una mica excepcional, no, això? Bueno, sí. No sé si ho sabeu, justament avui m'ha convocat la selecció. Què dius, hombre? Puja l'himne al Marroc, puja. Grande, bravo! Grande Jorge Vilda, claro que sí. Ara. Gràcies, Jorge! Digues, Fàtima, digues. Home, ens n'alegrem moltíssim. Moltes felicitats. Espera, és que no posa absoluta ni si és sub-23. Jo crec que anirem totes amb la sub-23, les que tinguem menys de 23, i a partir d'allà el Vilda seleccionarà les jugadores que vulgui. D'acord, és una crida que ha fet Jorge Vilda a totes, sub-23 i absoluta, i a partir d'allà triarà segurament el seleccionador, no entenc? Sí, això m'han dit. Molt bé, doncs, escolta'm, acabem amb una increïble notícia, Fàtima. No hi ha millor manera d'acomiadar-nos. Et preguntàvem per Jorge Vilda què et semblava i així. Home, si t'acaba de convocar, doncs li semblarà... Millor. Però clar, no l'has tractat amb ell, no? Encara no has tractat amb ell, no? Entenc? Clar. No. Bueno, doncs parla amb alguna jugadora del Barça i et donarà algun tip perquè vagis preparada. Bueno, no, Fàtima, escolta'm, moltes felicitats, de debò, perquè també ets jove i segurament acaba de començar, si tot va bé, la teva carrera amb el Marroc. Moltíssimes felicitats i mira, que amb una excel·lent notícia que ho celebrem des d'aquí, des del podcast amb tu, amb l'Àlex, amb la República Dominicana, amb el Michael del Congo, hem sentit el Mirage des de Maldives i ara sentirem a l'Omari de Bahamas, o sigui que avui ho celebrem tots junts. Moltes gràcies. Una abraçada, Fàtima. I enhorabona. Igualment. Adéu. I acomiadem la Fàtima amb l'himne de Bahamas, perquè és l'última història que ens queda del dia d'avui. Lift up your head to the rising sun. Un poco, yo qué sé, costa este a las 6 de la mañana, para ir tirando para casa, ¿no? L'himne de Bahamas, aquest. Àlex? Costa, Alguna fiestita t'has fet que la del discoteca ha tancat amb aquest himne, no? Una mica? No. Michael, ¿sí o no? No sé. No sé lo que es salir, no sé lo que es salir. Venga, abre. És el final de mi boda, diu el Samu. M'escolteu, la història de l'Omar Bahín, que la temporada passada va jugar amb el Can Buixeres a tercera catalana i ara el tenim a tercera federació jugant amb el filial del Rayo Vallecano. Escoltem a l'Omar, excepcional la gestió avui de Samu Homedes, impecable. Buenas tardes todos. My name is Omar Bain and I'm 20 years old from the Bahamas. I used to play in the Catalan Federation 1 year ago, but now I'm playing in Madrid for Rayo Vallecano under 23s. And for me, the best experience of playing with the men's team for the Bahamas was that I got to experience a lot of top players, top teams, such as Watford and Queen Parks Rangers, Lille. Their players coming down to play in that same category as me, and I get to experience their kind of football, kind of styles, different styles of football. And it was really good for me to be experienced to that, because now I'm more used to these kind of things and used to this kind of playing style. And
my love of football, it's really good for me to have this experience so that I can grow and become better and one day hopefully reach this level as well. Thank you. Doncs agraïm moltíssim a l'Omari, que òbviament l'heu sentit en anglès, amb gent del Queens Park Rangers, jugadors que juguen a la Premier, ha explicat que se'ls ha trobat en el primer equip de Bahamas i que assumia un dia poder estar en aquest nivell, però clar, de tercera catalana anar a jugar amb gent de la Premier, per exemple, com explica, ha de ser impressionant. Bueno, és una mica portar les partides del FIFA al nivell més extrem, no? Potser, vull dir, hòstia, el canvi ha de ser una... O sigui, si ja a tercera i segona ref el canvi ha de ser bèstia quan entres en una selecció absoluta, de tercera catalana, amb tot el carinyo del món, o res de carinyo del món per la tercera catalana, a una selecció absoluta, hòstia, tio. Ha de ser molt bèstia. És molt bèstia. Sí. Ara ell està a tercera federació, vull dir que ens agradaria haver conegut més la seva història, però també el tenim a Madrid, però li agraïm moltíssim que ens hagi fet aquest vídeo en anglès per explicar una mica la seva història. Michael, Àlex, abans de... O sigui, per acabar, sempre tenim el Winston Bogarde, que no sé si conocéis, que és aquí Jordi Bracons, que viene a rajar un poco del futbol català. Esteu preparats? Ben fet. Vale. Sí? Sí. Sabeu de què és, no? Això de rajar, sí. Michael? Doncs anem a rajar una mica amb el Winston Bogarde. Winston Bogarde, amb Jordi Bracons. Intenti fer el que pugui, gràcies. Doncs som-hi, Bracons, que si no ens faran fora... Avui què tenim? Bé, no, avui aprofitem que tenim això, un tema una mica rara, avis del nostre futbol català, però que també estem deixant molt palès en el nostre podcast de referència, que és un tema, el futbol internacional, el futbol català, que és una realitat, així que, com que és una realitat, aprofitarem per destripar-la, com fem en aquest nostre podcast més estimat de Catalunya. Som-hi! Amb el número 5... Tinc un company que... Ens sentem aquest viatge del futbol internacional amb una historieta de quan vas a jugar al FIFA o a fer un tom amb amics i amigues i et pregunten què tal el futbol i tu dius, hòstia, resulta que al meu equip tenim un nano que resulta que era internacional o és internacional amb el seu país. O sigui, un Àlex de la vida, no? Quan et pregunten d'on és, no saps respondre normalment amb certesa i segons com acabes dient allò de, no sé, una d'illa d'aquestes estranyes o jo que sé, un país de l'Àfrica. Estimats... Així, de patètic. Sí. Estimats Willy Fox del Futbol Cat, pareu una mica més l'orella perquè és possible que el vostre bastidor de la primera catalana grup 3 hi tingueu tota una estrella en ciernes de Papua Nova Guinea, la República del Congo, Belize, Liechtenstein o Burkina Faso. Respecteu-los una mica i feu-vos amics seus perquè qui mai sap si poden acabar convertint-se en tois d'un tio internacional i ídol rutirant al seu país. Això sí, si en algun moment aquest jugador se'ls hi pugen una miqueta els fumets, no tingueu... El Michael se li puja els fumets, tu creus? No ho sé, segur que alguna broma faria. Però en qualsevol cas, si se us pugen alguna vegada els fumets, que és el més probable, ja ho direm bé, recordeu-vos a aquests companys vostres, us recordaran amb tot el carinyo del món, que esteu jugant amb gent que té tutxanes als peus i que el més probable que èxit que tingueu en el futbol internacional acabi sent el rècord Guinness de gols encaixats en un partit com aquell nostradíssim Samoa Americana 0, Austràlia 31 del 2017. Bona dada, no la sabia aquesta, Bé. Amb el número 4. Val 4 a l'esquena. 4 a l'esquena és curtet. Del Paradís vingueren. Perquè és una segona fase d'aquest Bogarde amb un primer minut de silenci per a aquells futbolistes que havent nascut a les Maldives, a Cap Verd o a la República Dominicana, i resulta que viuen a Barcelona, Tona, Rubí, Lleida o Vic. Ja m'hi cagat en tots aquests que podent atracar amb destresa, nocturnitat, alevosia i en quantitats ingents als països on sou internacionals decidiu seguir aquí rodejat de jugadors correctes on sou cola de león quan podríeu haver estat vivint la vida padre al paradís, ben entès, entrenant als matins i sent l'enveja de Jordi Montalvo i Jordi Bracons pel vostre modus vivendi. Perquè, clar, us imagineu que si van allà estarien en una illa paradisíaca... De puta mare, sí, amb hotel 5 estrelles... Amb condicions de futbolista. Sempre cap respecte pels que, venint del paradís, decidiu mossegar la poma enverinada de la promesa del futbol de qualitat de la Lliga Elite o la tercera i segona ref catalana. Número 3. Amb el 3. És el Què hace tu aquí. És una varietat un pèl més exòtica d'aquest futbol internacional. Quants de vosaltres no heu tingut de sobte un parell de companys, normalment asiàtics o de països sud-americans, que són terriblement bons i d'evident superior categoria i que en aquell moment us sorgís el dubte després del primer entrenament, que sempre és aquest mateix dubte? ¿Qué rayos haces aquí, Fred? ¿Cómo llegaste hasta aquí? Totalment, Fred, si eres real, mejor dímelo ahora. Si
Jo em vaig enfrontar un tio a Tàrrega, que era també internacional canadenc. Va estar aquí durant uns mesos. Coses i era- absolutament random. Era boníssim, el tio. I pensaves... Vam haver de jugar entre setmana, un dimecres a canvi de LED Tàrrega, i aquell, el Samu va dient que sí, perquè pluja i dius, però aquest internacional canadenc crec que va fotre 3 gols. D'on putes Però ha què fa sortit, aquí, tio, saps? Però què fa aquí? Sí, En sí, fi, no. tal qual. És com quan al Vall d'Orsala portes un tio que era juvenil del Barça o el que Sí, sigui i que jugues contra autèntics coixos i aquest resulta que és bo. Oi, jo l'estiu passat em vaig presentar a un torneig també d'estiu amb el punta de... El Cerveti, no? Amb Cerveti. Us van eliminar, per cert. Sí. Va, tira. En fi, tipus que apareixen amb tremendes qualitats futbolístiques que claríssimament han estat víctimes de representants varis amb promeses de fitxar per un equip català o espanyol en projecció de futbol professional. El que no li han explicat, però, és que acabarien jugant a un barri qualsevol de l'àrea metropolitana de Barcelona o compartint pis amb 15 persones més per formar part Avui estàs finet, de la, sí, hòstia, espectacular, de la magnífica plantilla de la Rapitenca o el Vic Riu primer. I ai tu que li demanis al repre què passa amb aquell entrenament amb el filial de X equip gran que vas prometre'm just quan et posava a la butxaca 3 o 5.000 euros, perquè sigui quina sigui la resposta, la teva sensació serà sempre aquesta. A veure. Nos está engañando, que no nos engañe, que nos diga la verdad. En fi, aquests casos també poden passar a la inversa amb jugadors d'aquí que marxen amb la promesa de jugar a un país top i en un equip de l'hòstia i acaben compartint cel·la amb un Daniel Sancho de torn per un suposat delicte que ni existeix al Codi Penal de cap país. Però aquest és un bogarde que ja farem un altre dia. Totalment, gent nostra que marxa, que li venen la uns moto a un quants altre casos. país i que després, doncs, pobres acaben tornant a casa. Número 2. Amb el número 2... És pel fenòmeno fan. A veure. Perquè pot passar de vegades que resulti que en un d'aquests fitxatges, incorporacions exòtiques, generi un poder d'atracció mai vist en segons quins clubs. Jo he vist personalment a gent al municipal de l'Olímpic de Can Fatjó a Rubí anant a veure un partit de segona catalana perquè resultava que l'equip local hi jugava un japonès molt bo, que resulta que de jove havia jugat a no sé quina acadèmia top del país. Coses absolutament random que, com de sobte, et trobis en un entrenament que una televisió del Marroc ve a fer-li un reportatge al teu suplent de l'extrem del Rubí de juvenil preferent, que resulta que va a la selecció sub-18 i que ho fa mínimament bé. Totalment. Bueno, però això és... Sí, el poder del futbol internacional. Sí. Situacions que quan veus el dia després penses ni de conya jo faria això de fer-me 3.000 quilòmetres per veure un partit d'aquesta gent amb aquesta categoria, però ara bé que te'n vas a Glasgow, Països Baixos o qualsevol altre indret a un concert de música a veure el teu cantant o grup preferit, fas 10 hores de cua sota la pluja, passant calor, i acabes gaudint d'un concert gràcies a una pantalla gran perquè l'escenari et queda a 200 metres i estàs rodejat de gent suada, així que no toqueu els collons amb aquesta gent que ve a veure partits de segona i tercera catalana. Número 1. I el número 1 és per... És Chaos Sun Road. És que això era un homenatge... Samu m'ha dit que compta amb aquest número 1. O sigui, ens pot tocar el programa... Era un homenatge molt fora a Jordi Montalvo, però... Ja. Acabem aquest acuradíssim repàs és per Jordi Montalvo dedicat, sí, internacionalització al futbol català amb el que ens faltava, que és el factor sorpresa. Sí. Perquè és ben bé una experiència sensorial estar en un vestidor i que de sobte sàpigues que tens un company que resulta que els seus besavis eren nascuts a Martinica i que, hòstia, algú de la federació del país ha fet allò de subornar a qui fes falta per trobar jugadors amb parentescos amb la illa, sigui on sigui que juguin al planeta Terra, i han acabat... L'Àlex va dient que sí, diu algun que tinc jo a la República Dominicana. I han acabat tot plegat amb una trucada d'aquelles que al principi penses que és una puta broma telefònica, fins que t'envien uns bitllets en business i la combo per la propera aturada FIFA. I clar, com li dius tu a l'entrenador i companys del canvi de LED, que te'n vas a jugar un Martinica, El Salvador, sense que això sembli un 28 de desembre. I ara vaig a la comparació amb el títol, que tinc algú que no està a l'estudi, però que segur que li agradaria, i és... Tot plegat és una mica com quan ets jove, que vas a segons quins països asiàtics i exòtics, surt de nit per algun indret d'aquests coneguts, i tot va molt bé fins que de sobte te n'adones que amb qui estàs lligant i hauries d'acabar al llit, ve amb... No acabarà. Estamos tan bien juntos. Yo, él y Kinder Sorpresa. Incluso antes de abrirlo. Això no podia acabar. Mira, Michael, sisplau. Els nostres convidats. Michael, ¿qué tienes que decir? ¿Qué tienes que decir?
¿Qué es interpretado del que contas? No sabe. Hay muchas cosas ahí. Hay muchas coses. Crec que podem acabar, no? Podem acabar? O has de reblar el clau? No, bueno, sí, és una barreja de sentiments quan descobreixes la sorpresa i no saps si alegrar-te, si sentir una enveja terrible o pensar que quin ha de ser el nivell perquè m'estigui passant això que m'està passant. En qualsevol cas, sempre és bo saber que algú a República Dominicana, al Congo o a les Maldives sabran que existeixen indrets com Tona, la Vila de Gràcia o Badalona i que allà s'hi juga a futbol i a futbol català. Així que enhorabona a tots. Bravo! En fi. No ho puc evitar, ja no sé com... Marxem, perquè si no ens faran fora, o sigui que marxem abans que ens facin fora. Però, escolteu, Àlex, moltíssimes gràcies per venir, molta sort i disfruta d'això que et queda per endavant, de debò. Moltes gràcies a vosaltres per invitar-me i, bueno, estem aquí ara al Tona, a veure, per la gent que vingui aquesta setmana, que juguem contra l'Hospitalet. Segon contra tercer, tenim un partit molt important. Quan et convoqui, confiem que et convoquin per anar al Mundial, tornes. I ho celebrem així. Al Mundial, a les Olimpiades, perdó. I sobretot voldrem un dietari de coses que passen a la Vila Olímpica. Exacte. Farem un dietari 100%. El que passa a París es queda a París. Oh, val bé. La ciutat de l'amor, Voy a estar aquí también. Michael, si llega la convocatoria del Congo, no lo celebraremos aquí, sino que convocaremos a toda la afición de la Europa y lo celebramos en el Nou Sardeña. ¿Qué te parece? Bueno, a ver. Bueno, me gustaría. Esperemos que te hayamos llevado suerte, ¿vale? Para que así sea. Sí. Esperemos que sí. Moltíssimes gràcies a tots dos, de debò. Gràcies a vosaltres. Bracons, ens veiem la setmana vinent. Si no ens han tancat, sí. Sí? Esperem que no. Moltes gràcies a tots vosaltres, per ser a l'altra banda. Us esperem la setmana vinent. Visca el futbol català. Adéu! Adéu. Llença el davantal a l'aire i se'n va cridant a casa. Baixa, amor meu, que ja ens tocava. Surt volant el tap del cava i tothom s'abraça a taula. Baixa, amor meu, que això s'acaba. Amb el suport de la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física.